Les mesures han causat malestar, sobretot als empresaris de l'oci nocturn. Els bars de copes i discoteques podran obrir a partir de dilluns, però només els locals amb una capacitat màxima de 300 persones. Les pistes de ball, per exemple, estaran inhabilitades, però s'hi podran col·locar taules i cadires sempre que es mantengui la distància de seguretat i els clients estiguin asseguts. A més, el servei de barra només es permet als bars i a les cafeteries, i en aquest cas, només fins a les 10 del vespre. Una altra restricció és que no es permetrà l'obertura en aquesta primera fase de les zones afectades pel turisme d'accessos. Els empresaris asseguren que amb aquestes condicions bona part de l'oferta turística continuarà tancada. Encuentro exagerado y desproporcionado, porque hay que se dice que se pueden juntar hasta 25 personas a comer en un restaurante y luego que digan que no se puede entrar en absoluto, crear ninguna actividad en un establecimiento de ocio.